La federació aglutina a 14 associacions de veïns de Mataró, dels barris de Mataró, i el que fa és que treballa sobretot els temes generals de la ciutat, perquè cada associació al seu barri, al seu territori, és la que fa i desfà a la seva manera. La federació això no explica, però quan surt un tema, per exemple, que pot ser sanitat, ensenyament, el que va passar amb les preferents, el que passa ara mateix amb els desnonaments, tot això es porta des de la federació, les plataformes es creen dintre de la federació. Els problemes que té la ciutat ara no tenen res a veure, els que tenia, alguns sí que són igual que fa 4 anys, però segons nosaltres sempre, cadascú pot pensar el que vulgui, hi ha un problema d'atur, un problema molt important d'atur, sobretot a les joves i a la gent ja de 45 a 55 anys. Mataró ha sigut sempre una ciutat molt fabril, venia la gent de fora, tenia una activitat molt forta, i si ara es veien els carrers i veien la ciutat, està trista, està quasi bé apagada, perquè els governs que han estat no han sabut enfrontar aquesta situació. Com afrontar-ho? Nosaltres sempre dient la nostra, les associacions de veïns treballen al territori, fan queixa a l'Ajuntament, a vegades anem al ple, col·laborem a vegades també a l'Ajuntament en dir la nostra i dir, hauríem de fer-ho així, però normalment, alguna vegada sí que es fan cas, però normalment cau a sac buit, o sigui, saco roto, que seria. Jo vaig començar de molt jove, amb 13 anys, ja estava ficat al sindicat anarquista, la CNT, encara no estava el dictador, encara estava el dictador. I allí vas conèixer gent molt important a la meva vida. I també vas entrar a treballar a una gran empresa que ja no existeix a Mataró, Cristalleries de Mataró, Societat Cooperativa, que en aquell temps també era un nido de rojos, com deia molta gent. I ahí sí que vas conèixer ja homes de gran talla a Mataró, perquè a Mataró sempre ha hagut molta gent de gran talla. I això modela, te vas fitxant amb uns i amb altres, i te vas fent tomates. Quan vas deixar, mai he deixat el sindicat, perquè sempre truco, sempre estic a la CNT a Mataró no té molta força, però bueno, estem aquí, no? Sempre truco i conèixer la gent jove que ha entrat, però ja em vas ficar més al moviment veïnal. I vas entrar molt jove a l'Associació de Veïns de Cerdanyola, i vas començar a treballar i també vas conèixer companys que ja no estan tan bé, alguns ja s'han mort, molt bona gent, i vas començar.